Així són les tres deesses més importants de la mitologia grega, Afrodita, Hera i Atena, que ens presenta la companyia teatral Asmarias. Si les convencions teatrals són d'una manera, esperar-los, perquè aquestes funcionen. I nosaltres estem treballant amb convencions que no funcionen, amb coses que són lletges de veres apostes, des de músiques que realment no són escoltadores, des de nosaltres que anem amb vestuaris que no són miradors, els nostres personatges són realment un cromo. L'amor és que avui només hem de xerrar de l'amor. No és que vulguem dibuixar una mirada feminista i la vulguem subratllar, no, simplement xerrant del nostre present avui, aquí, com a dones, com a actrius. Agafam aquesta mitologia grega clàssica per agafar aquestes deesses que viuen en una societat molt marcada, com tu has dit, amb un destí molt clar, i elles se comencen a qüestionar la seva pròpia realitat, el seu propi destí i la seva pròpia tragèdia personal. Aquesta obra, però, és només la tercera part d'una trilogia encara per completar i d'on ja s'ha presentat la primera. Es tracta d'una coproducció d'Asmarias al Teatre Principal de Palma i Somni Teatre. L'obra es representarà aquest dissabte i diumenge al Principal, això sí, amb el cartell d'entrades exaurides.